tenim el Miquel Ripeu. I aquí tenim el Jofre Borràs. Som companys de Camerino i ens ha tocat ensenyar-vos una mica, doncs, això, el teatre. Ara anem aquí a entrar a una zona que segurament també haureu vist, que és la platea, d'acord? És la zona normalment. Aquí no ens hi entretindrem massa perquè és el lloc dels teatres que el públic ja coneix, no? Sí, aquest teatre ara és el Teatre Victòria, d'acord? Però abans es deia Pavellón Soriano. Jo me n'he enterat avui, vull dir, és una informació així que ens ha arribat molt fresca. Fa molts anys no havies nascut. En molts teatres d'aquí agafaven la tradició de París, no? Del Moulin Rouge, l'Arnau, tal, i aquí quan van fer la reforma, que va ser el 92, el 86 ho va agafar a 3x3, la gestió d'aquest teatre, era de la família Balaguer, i llavors van estar uns anyets, 4 anyets portant la gestió, fins que van decidir quedar-se al teatre, fer la remodelació i llavors estrenar-ho amb Maricel el 92. Llavors van posar Victòria perquè ells se sentien més propers a la tradició anglosaxona, com l'Apolo i el Victòria d'Anglaterra, doncs aquí també l'Apolo i el Victòria responen a aquesta voluntat de fer un teatre més anglosaxó. Anem a veure l'escenari, per darrere. Això és l'escenari del Victòria. La pinta és molt alta perquè és la manera que permeti amagar tot l'alt d'una escenografia just a sobre. Si la boca del teatre són 7,5 metres, la pinta obligatòriament ha de fer 15 metres. Tot això que veieu, encara que sembli molt desordenat, és part de l'atrezzo del teatre. Està perfectament ordenat pels maquinistes per utilitzar-ho després en els moments claus. Que tota aquesta tela ha de pujar i ha de quedar amagada allà dalt. I el públic no ho ha de veure. Normalment també passa el mateix a l'amplada, d'acord? O sigui, perquè es puguin recollir algunes parts de l'escenografia, l'amplada dels escenaris és sempre molt més gran del que es veu des de baix. Veieu que hi ha una perspectiva que fa que els edificis cada cop siguin més baixets i més grans cap endavant, en relació al tamany de la persona que surt per aquí darrere, jo estic sent tan alt com un tercer pis. Mira, el taló, totes estan marcades, la bamba, tal... Nosaltres no toquem massa això, normalment. Hi ha 9 posicions diferents. Aquí tenim la regidora, la Maria, no t'escapis, no? Que si tenim qualsevol dubte a nivell tècnic us el pot resoldre, Un cop està estrenada una obra, és la regidora qui mana. És com si fos la representant de direcció tècnica i artística. El director desapareix, normalment. Sí, se'n va. A no ser que funcioni molt i llavors li agradi molt anar venint, no? Sí, a saludar, en plan, ostres, que bé, que bé. Ara aquí anem als camerinos. Aquest camerino... Veureu que els camerinos són alguns de molt grans i d'altres de molt petits. El Jofre i jo tenim un de ben petit. Si veieu, hi ha camerinos més grans, hi ha més petits, però la majoria tenen, tots tenen dutxa, tenen lavabo, i a part de tenir els nostres maquillatges i petites tonteries, doncs tenim petits detalls de l'obra. Això és una cosa que han anat deixant els actors, que han anat passant per aquí, de manera totalment així, sense... Però aquí és on tenen els músics quan hi ha una orquestra. Això va fora, evidentment, això queda sense sostre. Aquí tenim mesa de luces, és on fan el control de les llums. Allà tenim les de so. Això és ben bé sota l'escenari, de fet, aquí podeu veure l'escenari. Aquesta mateixa fusta que està entretjant. Cada cop que ell ha de saltar, doncs li posem ràpidament un batanat perquè caigui. Aquí tenim un detallet de també elements escenogràfics que surten durant l'escena del restaurant. Tot això ve de Londres, això aquí no ho sabem fabricar, estic pensant en muntar una empresa d'això. Molt agradable tot, molt maco tot, a mi m'ha agradat molt. Jo no havia vist esto nunca. I m'han sorprès perquè, esclar, no havia vist mai un teatre per dintre. I, esclar, i al veure'l... De grande, de majo, de bien hecho que está todo, y muy bien arregladito, yo sí. Yo me ha gustado mucho. No, muy interesante, muy chulo, sí, muy bien. Que sempre ves la part bonita i la part més angosta no la veus mai, no? Sí, està bé. Home, és interessant, sí, sempre mirar d'aquelles coses que ja moltes ja ni me'n recordava que existien.
Està molt bé. Jo crec que s'hauria de fer molt sovint, això. És molt interessant, vaja. Molt bé, ens ha agradat molt. A més, molt simpàtics ells que ens han fet el recorregut i ha estat molt bé, molt interessant. Soc molt aficionat al teatre i amb la gent d'Anexa havia estat alguna vegada, però no havia tingut totes les explicacions que hem tingut avui.